Molt bé, en aquest estudi vàrem reclutar més de 700 participants i la intervenció amb un grapat de nous al dia, comparat amb una dieta sense nous, va durar 2 anys. Per tant, aquest estudi és el més gran i més llarg que s'ha fet mai en fruits secs per mirar objectius de salut. L'objectiu de l'estudi que presentem ara era veure l'efecte d'aquest grapat de nous sobre els lípids circulants i també sobre la composició de les partícules que els transporten, que se'n diuen lipoproteïnes. Llavors, amb una tècnica una mica sofisticada, que es diu ressonància magnètica nuclear, vàrem fer l'estudi amb 600 i pico participants i ens va demostrar que es reduïa el colesterol dolent, l'LDL, no s'afectava el colesterol bo, l'HDL, però, important, aquesta tècnica ens va permetre veure que les partícules que transporten els lípids milloraven amb la seva composició i es reduïa el nombre total de partícules circulants, les més petites, que són més dolentes, de manera que ens proporcionava una explicació mecanicista per el fet de que menjar nous regularment s'associa a una reducció de risc cardiovascular. Per tant, un grapat de nous al dia, durant un temps prolongat, i si pot ser doncs per sempre, va molt bé per reduir el risc cardiovascular pel seu efecte sobre el colesterol dolent i altres lípids circulants.